Hola, hola, Juanet TikToker. Avui venim en unes reflexions. Primer dia de vacances i ahir anem a les vacances per a resetejar el cos, el cap i tot, per a tornar a la carga en setembre amb moltes ganes i força per a seguir endavant en les nostres feines. Però el relax el mereixem perquè sempre una bona desconnexió és una bona activació quan tornes. Ahir vam un pou i sempre diré que el millor per a plenar una piscina és aigua de pou ben geladeta, això sí que és de categoria mundial, aigua de pou, brutal sempre. I bueno, també la reflexió que volia dir és que els pobles és 1 milió, 3 milions, 4 milions de voltes millor que la ciutat. Perquè el poble, el que tenim i trobem així, no ho tindràs mai una ciutat. Sobretot en els pobles, la tranquil·litat que tens, la qualitat de vida que tens. A les ciutats, bullici i estrès. I això és una. Després, tu vens així a passejar, per exemple, per el camp i trobes alguna persona i saludes, com va, tal, perfecte. Tu vas a Madrid i en un piso que visques, la del segon pilles l'ascensor i ni es saluda. Ni es saluda, eres un número més. I el carinyo que tens així en els pobles, això no ho trobaràs mai en les ciutats. Després, així en els pobles, està la verdadera indústria, on movem el món. Així en els pobles tenim moltíssimes empreses que mouen el món de veres. En les ciutats, doncs, com a molt, tenen turisme i feines als restaurants o hotels, però la verdadera feina està així en els pobles, que és els que som el teixit industrial del món. Moltes coses superiors, el poble contra la ciutat. 30.000 voltes, jo sempre diré poble. M'agrada ser de poble. En el meu cas m'agrada ser de Banyeres de Mariola, però tots els que sou de pobles sabeu i esteu en mi en el que us estic dient. La paella del diumenge en la família. Això no té preu. Allà en la ciutat es faran un manjar diferent, un altre rotllo. Cuinar així en un bon foc lento, en llenya d'ací, això no té preu. Són cosetes, són detalls, però el poble, 30.000 voltes, millora la ciutat. I per això m'agrada ser de poble. I aquesta reflexió va per tota la gent que li agrada ser de poble. Juanet TikToker, ye, porque si parpadeas te lo pierdes y en el poble es viu de categoría mundial.